que la transparència, l'ètica, la integritat i els valors no són una postura, sinó una forma d'entendre la vida. Jo ho faré perquè la cultura ens fa millors persones, més dialogants i útils per convertir Reus en referent cultural del nou país. Ho faré per la felicitat d'Estassà, per unir la gestió responsable amb la defensa del dret a la salut i convertir-ho en un objectiu per Reus. Jo ho faré per retornar la il·lusió al nostre comerç. No vull tornar a veure com una botiga o empresa tanca. Jo ho faré perquè l'administració sigui propera a les persones, ajudant i servint allí on faci falta. Jo ho faré pels joves. La seva curiositat i la seva força serà el meu motor. La meva fita serà aconseguir llocs de treball per ells. Perquè som persones compromeses amb el progrés social, les polítiques d'esquerres i la independència. Liderarem un canvi que arribarà a tothom. Per Reus. Ho farem i ho farem junts. Bé, bona tarda una altra vegada, els que repetiu, senyal que us va agradar el que vau veure en ocasions anteriors. Moltes gràcies, per tant, per ser-hi una altra vegada. Realment agraïda i contenta de tornar a compartir aquesta presentació del programa per la ciutat dins d'aquest nou país. Agrair també al Gerard Marçal, que ens amenitza aquest acte amb la seva música. Realment la música, la cultura i les arts estaran presents també en aquest projecte de ciutat que tenim. Agrair també la presència aquí de l'Anna Peláez, d'Avancem, de la MAC de Casa Mitjana, de Moviment d'Esquerres i del Josep Maria Terricabres per Esquerra Republicana de Catalunya. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí a la nostra candidatura a Reus. Un aplaudiment per vosaltres. Agrair també la presència de tots els companys i companyes que tinc la sort de tenir amb aquesta candidatura que hem fet tan potent, amb 4 formacions, que volem representar les esquerres sobiranistes aquí a Reus, i en especial les persones que avui m'acompanyen aquí dalt de l'escenari. El Joan Guix, independent, que va de número 2. Molt bé, Joan, gràcies. A continuació, la Montserrat Flores, que va de número 3 per Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, Montserrat. L'Enric Fogàs, per Moviment d'Esquerres, com a número 4. Gràcies, Enric. Xavier Lagarda, com a número 5, per Esquerra Republicana de Catalunya. El Raimon Martí, per Moviment Demòcrata Català, número 6 a la formació. I amb l'honor, tancant la llista, Anna Lafuerza, per Avancem. Gràcies, Anna. Estem aquí junts, som els que som, també som els que ens han precedit, som aquí la gent de Reus, ho fem per Reus, ho fem també pel nou país, ho fem en un viatge que volem compartir i volem liderar els vostres somnis, que també són els nostres, i ho volem fer en una ciutat nova i en la construcció d'un nou país, impulsant-la també des dels ajuntaments. I com serà aquest Reus? Com el farem? Doncs en primer lloc el que volem és que hi hagi una visió i un projecte de ciutat. Una visió i un projecte de ciutat que malauradament avui no tenim. Creiem que és imprescindible que hi hagi un projecte de ciutat. I nosaltres el tenim. El tenim i hem posat el focus en que Reus sigui una ciutat de referència europea en qualitat de vida. En qualitat de vida entesa en un sentit ampli i en un sentit global, on tots els reusencs i reusenques tenim cobertes les necessitats bàsiques
i també tinguem les eines per poder-nos desenvolupar a nivell individual i a nivell col·lectiu. Una qualitat de vida entesa també com a salut a totes les polítiques, amb una formació adequada i suficient que ens permeti tenir una feina digna, amb una retribució també digna, que puguem col·laborar en l'esforç col·lectiu de reeixir econòmicament, on tinguem accés a la cultura, als serveis públics en condicions d'igualtat, en què la diversitat sigui un valor, en què puguem gaudir de les places i dels carrers i on no tot estigui prohibit. Aquesta és la nostra visió de ciutat. Nosaltres la tenim, sabem on hem de posar el focus, sabem com ho hem de fer. Aquesta visió de ciutat necessita també d'un Reus econòmicament potent i inclusiu. Nosaltres volem desenvolupar una economia viable, local i inclusiva, volem promoure l'esforç de les empreses, ajudant en aquelles que tenen dificultats, fins i tot des de l'Ajuntament, donar-los eines per evitar segons quins tancaments que es podrien evitar, no aquells que, per exemple, no hi ha més remei que fer-los, però sinó aquells que hi ha molta gent que està a punt de llançar la tovallola i necessita aquelles eines, aquell assessorament que no troba en l'Ajuntament i que creiem nosaltres que sí que se'ls hi pot donar. Necessitem una estratègia per atreure empreses que nosaltres entenem d'aquells sectors que estan en expansió, com serien els relacionats amb nutrició i salut, amb noves tecnologies, perquè entenem que porten un capital humà més qualificat, amb més aportació de coneixement, en definitiva, amb més valor afegit, i en els quals són uns sectors que entenem nosaltres que ens poden ajudar a reeixir econòmicament. Entenem també que hem d'apostar per millorar l'ocupació. Avui en dia, la falta de treball és una de les preocupacions més importants que tenim els reusencs i reusenques. Hi ha masses famílies que almenys 2 membres de la família estan en atur i no cobren ni cap ajuda, ni cap prestació, ni cap subsidi. Nosaltres, precisament aquí a Reus, tenim la Facultat d'Empresa, d'Economia i Empresa. Aquesta facultat de la Universitat Rovira i Virgili té uns experts en mercat laboral que ens poden ajudar a fer una radiografia d'aquest atur que tenim, amb quin hi podem incidir, amb quin no hi podem incidir, quines eines hem d'utilitzar per sortir-nos-en com a ciutat. La facultat està disposada a donar-nos un cop de mà, doncs nosaltres hem d'estendre la mà i col·laborar amb ella. És molt important. Una altra de les qüestions clau en aquest Reus que ha de ser econòmicament fort i potent, ja ho sabeu, és el comerç. Nosaltres apostem per aquest comerç tradicional i de proximitat perquè entenem que és la identitat que tenim com a poble, com a ciutat, com a Reus. Però entenem també que hi ha altres ofertes comercials que demanda també la ciutadania i que hem de veure com una oportunitat. Una oportunitat perquè si és una oferta que fins ara no teníem i ara brindem, ens vindran més visitants. Aquests visitants el que hem de fer és evitar que quan acabin de comprar en aquest nou centre comercial marxin directament. Hem de facilitar que s'acostin també al centre de la ciutat i altres zones de la ciutat i que dinamitzin també econòmicament la nostra economia, la nostra ciutat. Per tant, hem de fer compatibles aquests 2 models. Una altra manera d'impulsar també aquest comerç tradicional és apostant pel seu màrqueting, pel seu pla de difusió de cara a les ciutats que tenim a la vora. Sabeu que tenim una àrea metropolitana immensament gran, que és la de Barcelona. Barcelona tradicionalment ha mirat sempre cap al nord, cap a Girona. Quan ha mirat cap al sud, a vegades ens ha passat per alt, ha mirat cap a Terres de l'Ebre. Doncs hem d'impactar amb ells, els hem de dir, aquí teniu una oferta de comerç, una oferta turística, una oferta cultural que us agradarà. Veniu a Reus i així promocionarem també aquest comerç tradicional i de proximitat que també volem fer reeixir i que no pateixi en cap cas. Un altre tema, que ara n'he parlat una miqueta d'esquitllèbit, el turisme. El turisme és molt important. Hem d'intentar crear nous recursos turístics que juntament amb els existents ens facin augmentar el que són el número de visitants i també la durada de la seva estada.
Hauríem de fer també que cultura i turisme vagin de la mà i que col·laborin per crear uns productes de divulgació turística cultural potents i que treguin encara més visitants i que passin el dia entre nosaltres i que gastin a les botigues i que tot això ens ajudi a tirar endavant. Tot això ho hem de fer junts. Ho hem de fer junts amb les empreses, amb els treballadors, cooperatives, autònoms, amb la Cambra de Comerç. Ho hem de fer junts. I hem de començar en aquest primer mandat fent un pacte de ciutat que ens blindi aquest model econòmic de ciutat. L'estratègia econòmica de ciutat ha d'estar per sobre dels canvis polítics que hi pugui haver i les diferents disparitats partidistes que hi pugui haver. Això ho hem de tenir blindat. Com deia, dic, ho hem de fer junts. I ara ens explicaran el Xavier i l'Enric com ho hem de fer junts. Gràcies. Com deia la Noemí, ho hem de fer junts i, per exemple, ho hem de fer junts amb la nostra universitat, la Rovira i Virgili, i amb la resta de centres educatius de Reus. Ho hem de fer junts per arribar a tenir una economia basada en el coneixement. I volem avui posar un exemple, que és aquesta empresa que veieu aquí, Biosphere Test Lab. És una empresa reusenca, nascuda a partir del treball de recerca de dos científics reusencs, que són el Xavier Correig i en Lluís Massana, i liderada per dos científics també reusencs, que són la Núria Amigó i el Roger Mallol. Una empresa que ha desenvolupat un test de diagnosi de risc cardiovascular per diabètics i persones amb obesitat, un test que és pioner a Europa i és una empresa que ja ha creat llocs de treball de qualitat. És una empresa que es basa en aquest coneixement i, sens dubte, és una empresa referent en aquesta economia i aquesta ciutat que volem. Gràcies, Javi. Sí, Noemí i sí, Xavier, ho farem junts i ho farem des de l'Ajuntament, facilitant i promovent l'emprenedoria i col·laborant amb els que aposten pels nous models econòmics com el comerç digital, l'economia social, el cooperativisme o innovadors models de treball col·laboratiu com el Vapor Lab, l'espai reusenc de cotreball liderat per la Coia Domingo i el Vicenç Fanoll. Gràcies, Enric. Aquesta visió de ciutat també volem que tingui un Reus socialment avançat. En temes de salut, estem convençuts que totes les polítiques que es duen a terme des de l'Ajuntament tenen un impacte rellevant sobre la salut de les persones. Per això, creiem que hem d'incidir en totes aquestes polítiques que es fan des de l'Ajuntament, urbanisme, promoció econòmica, medi ambient, educació. Hem d'incidir en aquestes polítiques perquè si incidim en aquestes polítiques podrem millorar la salut dels reusencs i reusenques, sense descuidar, evidentment, l'accés als serveis sanitaris bàsics. Però, evidentment, tots els condicionants físics, econòmics, atmosfèrics que ens envolten tenen repercussió per la nostra salut i, per tant, no les podem deixar de banda. En temes de salut, ja m'ho heu sentit a dir moltes vegades, però no em cansaré de repetir-ho. Nosaltres defensem l'hospital. Defensem l'hospital com a equipament públic i de referència. Defensem la professionalitat dels seus treballadors. I defensem la capitalitat de Reus en aquest àmbit sanitari. Aquesta força que té l'hospital, a vegades tocada per temes que no s'han de deixar de banda, sinó que s'han de separar, entenem que cal un blindatge també d'aquestes forces polítiques. Tenim una cosa que és important per la ciutat i ha de quedar a la salvaguarda de tot el que pugui passar, sense, com deia, deixar de banda que es faci una auditoria, que es faci el que calgui, que se miri si realment s'ha seguit els principis de la contractació del sector públic, però preservant la bona imatge de l'hospital i, en definitiva, també la bona imatge de la nostra ciutat, que ens ho mereix. A més, perdoneu, perquè sé que tenim moltes ganes de parlar, Joan, però deixa'm fer un petit esment.
Entenem també que cal un pacte per la força social que tingui en compte les necessitats i les diversitats dels barris. Entenem que els barris tenen les seves especificitats i no hem d'oblidar també que formen part de la ciutat. En aquest sentit, també entenem que és molt important la funció dels centres cívics. Els centres cívics fan una funció excepcional que hem de continuar mantenint i impulsant en temes de convivència i de relació entre les persones, les entitats, les associacions. La força social d'una comunitat passa precisament per enfortir aquesta convivència i aquests vincles i evitar que se generin cercles d'exclusió que acaben sent una amenaça per tota la ciutadania. Per tant, molta força també als centres cívics i molta força també a la feina que estan fent les associacions de veïns de tots els barris de la ciutat. En temes de cohesió social posem molt en valor la diversitat. També posem en valor que, per exemple, ajudem a tenir autosuficiència i autonomia. No entenem la cohesió social des del punt de vista més caritatiu o paternalista. Entenem que les persones han de ser autosuficients perquè això afavoreix la dignitat com a persones. I nosaltres, per damunt de tot, estem per la dignitat de les persones. Tothom vol valdre's per ell mateix, tothom vol arribar a final de mes per ell mateix, tothom vol poder mantenir la seva família per ell mateix. Per tant, hem de donar les eines perquè la gent de Reus puguem ser autosuficients. En el cas de les persones discapacitades o en el cas de les persones grans, el que també volem promoure és el servei d'assistència domiciliària, la teleassistència, en definitiva, allargar al màxim la data en què puguis anar a una residència, no sé que ho vulguis voluntàriament, però allargar-ho al màxim l'ingrés en una residència, en el sentit mateix que deia abans, que una persona es pugui valdre per ell mateix el més temps possible. També el tema de les barreres arquitectòniques. Sí, et veia tu que has tingut dificultats per poder entrar aquí a la nau Rofes. Hem de començar a treure totes les barreres arquitectòniques de la ciutat i també hem de promoure que s'esborrin les barreres arquitectòniques de dins mateix dels habitatges, perquè a vegades no disposar d'un ascensor en un edifici és la primera barrera arquitectònica que es troben les persones per poder fer la seva vida. I en aquest sentit també és molt important les botigues de barri. La gent que té dificultats per moure's, també disposar de botigues a prop d'on viuen els hi facilita aquesta autonomia i, com dèiem, en general, la dignitat que estem lluitant nosaltres des de la nostra candidatura. I tot això també ho hem de fer junts. Ho hem de fer junts amb els professionals i els treballadors del sector sanitari, ho hem de fer junts amb les empreses i entitats del tercer sector, ho hem de fer junts, en definitiva, amb la ciutadania. Joan, Anna, vosaltres mateixos. Ho farem junts, Noemí. Ho farem perquè l'Ajuntament té capacitats i competències per tal de dissenyar i gestionar el disseny urbanístic i la mobilitat de la ciutat. Tenim l'experiència que han realitzat els companys, els professionals dels centres d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut de Reus, amb el seu programa Pas a Pas, que caminant poden aconseguir disminuir el risc d'obesitat, el risc de sobrepès, de diabetis, d'hipertensió, de la taxa de colesterol, poden fins i tot disminuir les malalties cardiovasculars. Ho farem junts perquè també hem de tenir en compte que si som capaços de millorar i rebaixar les taxes d'atur, serem capaços de rebaixar el risc de salut mental i el risc de suïcidi. Farem junts perquè si som capaços de gestionar correctament i incrementar les zones verdes de la ciutat, amb això disminuirem el soroll, disminuirem la contaminació atmosfèrica. Si aconseguim que la gent es bellugui caminant, aconseguirem disminuir també la contaminació, disminuir el soroll, disminuir els accidents de trànsit i aconseguirem una millor salut per la ciutat. Això és el que nosaltres en diem la salut en totes les polítiques i ho farem junts. Gràcies. En un diàleg al llibre La peste d'Albert Camus es diu: aquesta idea no servirà de res, la peste és massa forta. I es contesta: ho sabrem quan ho haguem provat tot. Què vol dir per nosaltres? La pesta actualment nostra és el risc d'exclusió i la desigualtat entre les persones. És una pesta que es va
portant per les nostres ciutats, comença poquet a poquet, ara comencem a veure cues als contenidors, comencem a veure més cues cada dia als menjadors socials, cada vegada més nenos tenen desnutrició. No podem dir que no podem fer res, no podem sol viure de la política de posar una tireta on ja fa mal, no podem fer un tractament pal·liatiu, hem de fer un tractament actiu. El nostre programa posa com a primer punt que prioritzarem les actuacions d'acció social orientades a retornar l'autosuficiència econòmica de les persones i l'autonomia personal. És això el que hem de fer. Hi ha més coses a fer. No es pot fer sol una política pal·liativa. S'ha de fer una política amb una economia inclusiva. Hi ha exemples que han reeixit. La Fundació Engrunes, que dona feina als sense sostre, a la gent que surt de les presons, a la gent que no té estudis, a la gent que no pot de cap manera entrar al mercat laboral, i creen fundacions en col·laboració amb ajuntaments i amb entitats socials que fan que aquestes persones puguin tindre la seva dignitat personal, com deia la Noemí. Ho hem de fer. També hi ha altres sistemes, hi ha els microcrèdits que han sigut molt importants a Àfrica, les dones africanes que han aconseguit mantindre les seves famílies a través d'una petita ajuda que podem potenciar des de l'Ajuntament. Al final, la pesta podrà ser vençuda i tots en sortirem guanyant. Gràcies, Anna. En aquest Reus socialment avançat també són claus, com no, l'educació i la cultura. Només unes persones que disposin d'una educació adequada i suficient tindran a les seves mans les eines necessàries per sortir, per fer l'esforç col·lectiu de reeixir econòmicament. Per tant, és molt important l'educació. Nosaltres, des de l'Ajuntament, entenem que hem de ser els interlocutors directes amb l'administració educativa. Hem de recolzar els projectes educatius dels nostres centres. Hem de recolzar la funció que fan les AMPAs. Hem de recolzar també aquest vincle que es pot crear entre el barri i l'escola. Barri on està ubicada aquesta escola. Utilitzar també les instal·lacions fora del seu horari lectiu per intentar fer activitats. Entenem també que juga un paper molt important l'oficina municipal d'escolarització. Entenem que tots els centres educatius han de complir la seva quota de compromís social. Estem també, com no, per les escoles bressol, per una xarxa d'escoles bressol pública, i estem també pels ajuts a l'escolarització i per les beques menjador. Pel que fa a la cultura, entenem que l'Ajuntament ha de ser propiciador, ha de col·laborar amb les entitats, ha de participar, que les seves iniciatives donin a la llum, surtin a la llum. Entenem, per exemple, que en tema de museus hem de fer un projecte ambiciós que converteixi els museus en uns espais d'interpretació de la nostra història, que ens ajudin a interpretar-nos a nosaltres mateixos com a reusencs, entendre el paper que ha tingut la ciutat en el passat i també en el present de cara al país i ajudar-nos així també a explicar-ho a la resta dels ciutadans, dels nostres veïns. Pel que fa al teatre, només som centre exhibidor, quan havíem estat també centre creador. Hem de tornar a ser centre creador de teatre. Hem de tornar a ser plaça teatral a nivell català. Ho hem estat i ara no ho som. Per tant, hem de tornar-ho a ser com sigui, perquè érem un referent. Érem coneguts arreu de Catalunya i arreu de l'Estat. I ara, tristament, som coneguts per altres assumptes que no ens agraden a ningú. Per tant, impulsem allò amb el que som bons. Impulsem aquell dinamisme, aquella avantguarda que sempre ens ha caracteritzat els reusencs, per la nostra autoestima. En som capaços. Només falta la voluntat i el suport per part de l'Ajuntament i el saber fer polític i no merament de gestor el que ens farà tirar endavant com a ciutat. També pel que fa al tema de les biblioteques. Hem d'interpretar les biblioteques en un sentit més ampli, no només com a dipòsit o préstec de llibres, sinó que puguem realitzar unes activitats de trobada, d'interrelació entre nosaltres mateixos. Per tant, això també ho hem de fer junts. Ho farem junts amb els mestres, ho farem junts amb els equips directius dels centres, ho farem junts amb les AMPAs, amb els alumnes,
ho farem junts també amb els agents culturals, amb els artistes i amb la ciutadania en general. No, Montserrat i Raimon? Sí, Noemí, ho farem junts. Farem de Reus una ciutat educadora, on els joves ensenyin noves tecnologies als més grans i els més grans ensenyin la seva saviesa, la seva experiència i sobretot la seva manera de fer als joves. Només si som capaços i prou generosos de transmetre els nostres coneixements, aconseguirem ser una societat més forta. I una societat més forta vol dir que crea riquesa. I la riquesa ens porta llocs de treball, i els llocs de treball ens porta seguretat, i la seguretat ens porta convivència. Només si som capaços de transmetre, i segur que ho farem. Gràcies, Raimon. Segur. Ho farem amb la cultura. La cultura és creació, és innovació, és participació. Són milers de persones donant sentit col·lectiu a equipaments públics com la biblioteca, usant-los per dialogar, per aprendre, per escampar el coneixement. I ho farem amb tothom, com la festa major, on tothom és benvingut i on cadascú fa el que sap fer millor, ballar, tocar, guarnir, encendre la pirotècnia, perquè tots siguem feliços. Ho farem amb tothom, ho farem junts. Gràcies. En aquesta visió de ciutat que us anem anant desgranant a grans pinzellades, perquè després podreu consultar el programa que penjarem a la pàgina web en breu i allí està molt més detallat. Això són grans pinzellades, però ja us en feu una idea, espero. En aquesta visió de ciutat també volem un entorn urbà amable per a les persones i ens hem proposat en aquest mandat poder culminar el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, per tal que sigui una ciutat, com deia, més amable, més compacta, més cohesionada, ben connectada, on puguem gaudir, com deia abans, de carrers, de places, sense cap mena de prohibició, amb uns equipaments i amb un urbanisme de qualitat i modern, contemporani, que ens faci també capital, per què no? Perquè amb aquests equipaments de referència, per molt que alguns ens diguin que són massa grans, que siguin faraònics, quina ciutat no se sent orgullosa d'un hospital com el que tenim nosaltres? Quina ciutat no s'ha de sentir orgullosa dels equipaments que tenim? Una ciutat com Reus, amb més de 100.000 habitants, ens mereixem aquests equipaments, ens els mereixem i els disfrutem, i ens els mereixem i som l'enveja, entre cometes, de moltes ciutats del voltant. Per tant, enorgullim-nos de tot el que tenim, perquè som una ciutat prou important per disposar d'aquesta sèrie d'equipaments. D'altra banda, nosaltres tenim molt clar que el Camp de Tarragona és una realitat metropolitana. Avui en dia, ciutats que actuïn d'esquena al seu entorn, creiem que no tenen futur. Hem de tenir aquesta visió més global, més àmplia, i nosaltres ens comprometem a coordinar i liderar aquelles actuacions que puguem dur a terme de manera conjunta a tots els municipis del Camp de Tarragona, en termes de mobilitat, en temes de transport, en temes d'equipaments. Cal tenir aquesta visió. Nosaltres la tenim i intentarem convèncer a la resta que no estiguin tan convençuts de que cal aquesta visió. D'altra banda, el tema de la mobilitat també és molt important per nosaltres. Donem prioritat a lo que és la mobilitat de vianants, a peu, seguida de la de bicicleta. A continuació, la de serveis de transport públic. A continuació, els transports que funcionen amb energies renovables i, per últim, amb els vehicles amb energia no renovable. Perquè entenem que això també és una manera de fer salut a totes les polítiques. Amb menys contaminació, també el nostre cos ho agrairà. A més, sé que hi ha estudis, no sé si ha vingut una companya del Bicicamp, ara mateix no ho veig, hi ha estudis que diuen que la gent que va treballar, per exemple, en bicicleta, arriba amb un nivell d'estrès molt inferior als que arriben amb vehicle d'energies no renovables, és a dir, amb cotxe. Per tant, per què no ens ho plantegem? Si ho han fet ciutats europees com a Amsterdam, si ho han fet ciutats europees que potser la seva geografia no acompanya tant com la nostra, que tenim una geografia més plana, per què no ens ho podem proposar? Faríem salut i, a més, tindria uns beneficis també en el nivell d'ocupació. És qüestió de plantejar-nos.
És qüestió de ser agosarats. És qüestió de fer-ho junts i de fer-ho amb tota la ciutadania. I a nivell de transparència i bona governança, aquí també hi posem molt d'èmfasi. Tots som ciutadans. Tots ciutadans que sabem que ja no en tenim prou en poder donar la nostra opinió cada 4 anys. Cada vegada més volem dir la nostra opinió amb tot allò que ens afecta directament. Per tant, nosaltres estem per promoure consultes específiques sobre determinades qüestions que puguin tenir un impacte més rellevant en determinat sector o en un determinat àmbit territorial. Nosaltres estem per les consultes, doncs també volem les consultes en l'àmbit municipal. L'Ajuntament i també la ciutadania ens hem de preparar per fer aquesta mena d'actuacions més participatives. No hi estem fets, no hi estem acostumats. Ens caldrà una formació, ens caldrà un procés per fer-ho possible. Però estem determinats a fer-ho. Estem determinats fins i tot a explorar la possibilitat que determinades partides pressupostàries puguin ser també participatives. Per què no? Ho tenim present i en breu termini, quan tinguem aquest procés fet d'aprenentatge compartit, sabem que ho podem fer, que estem preparats per fer-ho. Bé, fins ara us hem donat aquesta visió només de ciutat. Però ara, en aquests moments històrics, aquesta visió de ciutat quedaria incompleta si no parlem també a nivell nacional, del que està passant a nivell nacional, l'oportunitat que tenim de construir aquest nou país. I això ho farem en la segona part, quan ens acompanyaran l'Anna Peláez, la Magda Casamitjana i el Josep Maria Terricabras, no sense abans tornar a gaudir una mica de la música del Gerard Marçal. Gerard? Doncs ara demano que pugi, sisplau, a l'escenari l'Anna Peláez per Avancem i també com a membre de la candidatura d'Avancem i Esquerra Republicana a Cambrils. Hola, Anna. Bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria demanar disculpes en nom del Joan Ignasi Elena, que per aquelles coses de les campanyes electorals en 15 dies i en multitud d'actes s'han fusionat algunes agendes i al final no ha pogut venir. El dia de la presentació de la candidatura va sortir d'aquí amb la sensació de que faríeu una cosa molt gran a Reus i avui està clar que ho confirmaria. Jo visco a Cambrils des de fa 20 anys i, si em permeteu, avui trauré el meu sentiment de ganxeta, que mai he perdut, per parlar de l'orgull que sento com a socialista. Orgull al veure com he tingut la capacitat de fer una candidatura amb persones provinents de diferents espais polítics, però que han decidit unir-se per treballar conjuntament i amb generositat. Sempre és emocionant veure com els ciutadans normals, com les persones que viuen de la seva feina, decideixen donar un pas de servir als seus veïns, deixant-se la pell, el temps i, en molts casos, el temps per la família. Generositat també la d'Esquerra Republicana al tenir la visió de país necessària per integrar a totes aquelles persones que sumen sense tenir en compte velles formes de fer política que resten. Però, sobretot, estic orgullosa de com vosaltres heu confeccionat el millor programa electoral que té Reus en aquests moments. Un programa social que busca la cohesió i la justícia. Busca que qualsevol ciutadà de Reus, visqui en el barri que visqui, pugui fer-ho amb dignitat. Mireu, avui li he dit a la iaia de la meva filla, que es diu Dulce, que venia a parlar al vostre acte. La Dulce és una venerable senyora de 76 anys que ha viscut des de fa 45 en el carrer Benidorm, més enllà del que abans li dèiem el Greco. Em deia que durant aquests últims anys ella i els seus veïns s'han sentit oblidats per aquest govern de dretes. La neteja, les voreres en mal estat, els serveis bàsics que no arriben.
té la sensació que és una ciutadana de segona. Parlava la Noemí dels barris, un eix molt important, perquè per canviar tot això treballareu vosaltres, per dignificar els barris i les seves persones i perquè la Dulce del carrer Benidorm senti el mateix orgull de pertinença a Reus que la Consol del carrer Major. Creieu-me que és de vegades difícil explicar a gent com la meva sogra com n'és d'important votar Esquerra Republicana Acord Nacional. Doncs aquí està el repte, explicar veí a veí, persona a persona, que votar la vostra candidatura és sinònim de progrés econòmic i sobretot social. De vegades sento allò de que si la gent d'Avancem som els socialistes independentistes. És fàcil simplificar d'aquesta manera. Nosaltres hem de dir amb orgull que integrem candidatures a tot el país amb companys republicans perquè tenim un únic objectiu, fer que les nostres ciutats tornin a tenir la dignitat perduda amb la dreta de Convergència i Unió i el Partit Popular. I això sigui la primera volta del que seran les eleccions del setembre. Hem de sumar tots i totes en aquesta gran tasca, siguin quines siguin les nostres arrels, els nostres orígens i la nostra llengua. I aquesta construcció del nou país ha de ser des de baix, des dels ajuntaments, des de la ciutadania. Per això són molt importants les eleccions del dia 24 de maig, perquè com a administració més propera al ciutadà, com molts de nosaltres i sobretot les forces d'esquerra, volem implantar un model social potent, que doni resposta a les necessitats de la gent que està patint. I això només passa per aconseguir ajuntaments amb governs forts i alhora sobiranistes, per fer front a aquest gran repte. La Dulce, com a persona assenyada que és, m'ha preguntat que com era la persona que encapçalava el projecte. I jo li he dit que és una dona compromesa, honesta i treballadora, que mai farà servir el clientelisme convergent per captar vots, que es diu Noemí i que serà la primera i propera alcaldessa de Reus. Si la Dulce s'ha convençut, llavors és que estem fent molt bona feina. Endavant, companys, voteu Reus Esquerra Nacional. Molt bé. L'Anna ens ha emocionat amb les seves paraules. Jo soc molt emotiva, ja ho sabeu, i estic mig plorosa. Per tant, has arribat molt, Anna. Ho farem i ho farem junts. I ara que pugi, sisplau, la Magda Casamitjana, que va ser alcaldessa de Roses i fundadora del Moviment d'Esquerres. Gràcies. Molt bona tarda i molt contenta de ser aquí entre vosaltres en aquest espai meravellós. Jo no sóc ganxeta, jo sóc rosinca, però ahir al vespre, abans de venir aquí, em vaig preparar una mica què us havia de dir, com era Reus, em vaig mirar el pressupost de l'Ajuntament, perquè una vegada ets alcaldessa vas veient que hi ha coses que es poden dir, però que hi ha altres coses que has de saber, perquè quan parles amb la gent del municipi en saben molt més que tu. I com a mínim tu has de saber el que hi ha darrere. I per tant em vaig mirar el pressupost, em vaig mirar quin tant per cent d'immigració teniu, em vaig mirar quina eren tots aquests comerços que teniu, quines són les empreses que ajuden a tirar-vos endavant al municipi i també la comarca, com bé ha dit. I vaig veure que teniu 106.000 habitants i que teniu turisme i que teniu en Gaudí, que va néixer aquí. I és que a mi aquest senyor em té el cor robat, perquè és que és com la meva vida, no? És com a mi m'agradaria que fos tot el món, perquè és llum, és il·lusió, però és emprenedoria, és innovació, però alhora és molt proper. I viuries, perquè a més no són grans palaus que estan molt lluny, sinó que són llocs que estan a tocar, a casa, d'aquells que dius, quin gust, no? Em feu moltíssima enveja. Jo vaig ser alcaldessa de Roses 5 vegades més petit que Tarragona. I ara li deien a en Josep Maria Terri Cabres, que valents són aquests que estan aquí dalt. Jo ho he fet 3 vegades i no hi tornaria. I sabeu què? Sentint a la Noemí hi tornaria. Ara mateix, he quedat i li he dit a en Josep Maria, estic absolutament... Bueno, no sé, aquesta noia és una cosa fantàstica. Com és possible que tingui tot Reus al cap? Com és possible que faci un discurs d'alcaldessa? Us ho dic jo, que ho he estat. A mi em va costar molt fer el que ha fet ella ara. No s'ha deixat ni un sol racó del seu municipi, de les seves urbanitzacions, dels seus barris, de la seva cultura, de la seva educació, de la seva salut. Endavant l'Hospital de Reus, i tant que sí.
Ja n'hi ha prou. Molts de vosaltres hi heu hagut d'anar i moltes vegades ens salvarà la vida. Segurament quan jo també el necessiti també hi seré. Mireu, he arribat aquí a Reus, ara en Josep Maria em deia no sé per què et prepares les coses perquè igualment no faràs res del que has escrit, absolutament tota la raó, perquè clar, com que la Noemi m'ha fet ja tot el discurs que jo volia dir d'oportunitats i de socialistes, bé, jo us vull dir que he entrat en aquest municipi per la plaça de la Llibertat i us vull dir amb aquesta paraula que nosaltres, Moviment d'Esquerres, som un trosset de sorra, un petit granet de sorra, que el que volem és sumar. Volem sumar amb tota aquesta gent i volem sumar avui i ara i per sempre en aquest moment amb Esquerra Republicana. I volem sumar amb Esquerra perquè és el partit que en aquest moment ens traurà de l'atzucac, perquè estem convençuts que tirarà el procés endavant i no s'arraconarà ni anirà fent. Ho tenen molt i molt clar. I nosaltres també. Som Moviment d'Esquerres. Aquí ens teniu, uns quants dels companys que m'acompanyen. Som socialistes, sí, de manera de fer, de manera de ser, de manera de viure i sobretot de conviure en societat. Volem les mateixes oportunitats que tothom. No volem deixar ningú enrere, com ha dit la Noemi. Però sabeu què? Som socialistes i també volem ser lliures, com vosaltres, com Esquerra Republicana. I volem un país unit i fort i social i solidari. I per això som aquí. I em fa moltíssima il·lusió formar part d'aquest projecte. I compteu amb mi. Quan siguis alcaldessa, et vindré a explicar tot el que et trobaràs a darrere. No pateixis que ens en sortirem. Ens trucarem. Ningú et tombarà, t'ho dic jo, perquè té fusta aquesta noia, us ho dic de veritat, Jo és que estic absolutament... Ja em veieu, Bé, doncs, com us dic, l'Enric m'ha dit espera que farem una volta, i m'ha portat directament a la plaça de l'Ajuntament. He vist la rosa. La rosa vostra és exactament la mateixa que Roses. És la mateixa, és el mateix símbol, la mateixa rosa. Aquella que jo em vaig estimar tant perquè representava els meus ciutadans. I he vist aquell Ajuntament, un Ajuntament proper, obert, fantàstic, meravellós. Un Ajuntament que la Noemí ha de liderar i que crida, crida. Noemí, ho crida, perquè ella serà la millor alcaldessa, la de tocar al carrer, la de planta baixa, no la que deien que s'amaga. No us explico més coses de Reus perquè vosaltres en sabeu més. Només dir-vos això. I som, per sumar, molt humilment, perquè som petits, som 450 de moment afiliats, però anem creixent, hem fet 150 llistes arreu de Catalunya, 75 amb Esquerra Republicana, 25 amb Iniciativa per Catalunya i 22 sols, que Déu-n'hi-do. Però amb la voluntat de ser al costat d'Esquerra Republicana, de ser al costat de la vostra gent, i que nosaltres puguem sumar per construir aquest país que ha dit la Noemi. El volem socialista i el volem lliure. Compteu amb mi, compteu amb nosaltres, estem a la vostra disposició. Visca Reus i visca Catalunya! Lliure! Gràcies. Magda, espero estar al teu nivell si algun dia arribo a ser l'alcaldessa de Reus. Amb la força que ens has transmès, aquí ens has aixecat tots els ànims amb una energia a tope, que serem la força més votada a aquestes eleccions municipals. Vinga! Visca l'alcaldessa! I ara, per acabar-ho de guarnir tot això, sisplau, demano que pugi el Josep Maria Terri Cabres per Esquerra Republicana de Catalunya. Bona tarda. Estic molt content de ser a Reus. La primera cosa que voldria fer és agrair que a les darreres eleccions europees a Reus també guanyés la candidatura que jo encapçalava. Moltes gràcies. Ara només cal que tripliqueu aquells vots. I llavors ja està tot fet, Ja està tot fet. Alguns companys, quan vaig així per llocs de Catalunya, em diuen home, 78 anys després de Lluís Companys, per primera vegada, Esquerra Republicana de Catalunya, amb tu ha guanyat unes eleccions.
I jo sempre els dic, la veritat és que m'encanta d'haver començat com el president Lluís Companys, el que no voldria és acabar com ell. Ara, amb tota franquesa, però em sembla que hem començat bé i tenim les coses ben encarades. Mireu, jo també estic, la Magda ho ha expressat molt bé, absolutament parat i admirat. Si Reus tingués a l'Ajuntament la Noemí i la seva candidatura, Reus seria una altra cosa. Segur. La ciutat té unes possibilitats econòmiques, culturals, socials, de tradició, excepcionals, que em sembla que no han sigut gens aprofitades. A mi em sorprenen moltes coses. Aquí, quan vinc a Reus, m'agrada la ciutat, m'agrada gaudir, només faltaria, m'agraden moltes coses, però hi tinc alguns amics. Però em sorprèn que no hi hagi ni un regidor d'Esquerra Republicana. Em sorprèn que la ciutat no s'hagi adherit com a municipi independentista. És clar que, segons quins companys de viatges agafes, també costa d'arribar enlloc, diríem, oi? Només faltaria això. I no sé si m'enteneu la broma del només, que és una cosa que diu la Delícia Sánchez Camacho. Sempre, Bé, és a dir, a vegades és difícil d'avançar segons quins companys tens. Bé, aquesta candidatura feta per 4 partits que col·laboren, que treballen junts, poden fer autèntiques meravelles. Per què? A veure, mireu, no és el mateix. Vosaltres sou una ciutat amb 106.000, jo vinc d'una ciutat que és capital de província però que només en té 90.000, per tant parlo amb tota discreció, oi? Girona és més petita. Però, ja dic, teniu una potencialitat i unes possibilitats immenses, enormes, i heu de recuperar tot el temps perdut i tot el que no s'ha fet. I no és el mateix que això ho lideri un equip amb ganes, amb força, amb idees, amb conviccions, o un partit o un grup que potser sí que estan centrats en la ciutat, oi? Però em sembla que valdria més, a part d'estar centrats, valdria més estar entusiasmats per la ciutat, estar dedicats a la ciutat i veure-hi fins i tot més enllà de la ciutat, tal com deia la Noemí, convertir-se en una ciutat referent, no només a la comarca, no només en l'àmbit supramunicipal, sinó també europeu. Deixeu-me dir un parell de coses que a mi em semblen molt importants. Mireu, aquest equip el que fa és defensar el que en diem valors republicans, que no vol dir només que t'estimes més la república que no pas la monarquia, també vol dir això, però vol dir una altra cosa. Els valors republicans són aquells valors que defensen la cosa pública, la res pública, així ho diu la paraula, la cosa pública. Per tant, els que tenen valors republicans són aquells que defensen la participació ciutadana, absoluta, total, la transparència. Són aquells que entenen la feina que fan quan són elegits com un servei a la comunitat. Mireu, jo desitjo no que la Noemí sigui alcaldessa de Reus, sinó que faci d'alcaldessa de Reus. Perquè nosaltres, els electes, jo mateix, no soc diputat europeu. Jo faig de diputat europeu. És l'encàrrec que m'han fet els conciutadans i ho faig amb molt de gust i ho faig amb tant d'interès com puc. I quan deixi de tenir aquesta funció, doncs ja està, en tindré una altra. És absolutament al servei dels altres, no en servei propi, no per la pròpia autoestima i autopromoció, sinó per al servei dels altres. Nosaltres hem de ser gent que fa política, que fa servei als ciutadans i que ho fa
amb honestedat i transparència. Això són valors republicans, que són, dic, els de participació, però a més d'estima per la cosa pública, per la sanitat pública. Què us he d'explicar a vosaltres? Se n'ha parlat, què us he de dir a vosaltres amb el que passa i amb el que hi ha a l'Hospital de Reus. La sanitat pública és d'una gran importància, com ho és l'educació pública, com ho són els equipaments públics, com ho és poder no privatitzar els espais públics, sinó que estiguin a disposició de la diversitat dels ciutadans, de tots els ciutadans. I això no ho fan tots els grups polítics, no ho fan, per més que diguin. A vegades tenen interessos molt particulars, interessos molt clientelars, interessos molt partidistes, a vegades interessos molt petits. Això s'ha d'abandonar. Reus només podrà tirar endavant, fer un salt qualitatiu endavant, quan no només es facin les coses junts, sinó que també es facin per a tots. Llavors serà possible aquest salt endavant. I és un salt endavant que teniu al vostre abast. Aquests són els valors republicans. Són de debò valors de tots, de la cosa pública. Mireu, se n'ha esmentat aquí en algun moment la qüestió de l'atur. Aquest és un problema extraordinàriament important, que a Reus també és present i que és present a tot el país. Suposo que teniu presents les dades. Les dades són bastant importants. La mitjana europea d'atur és d'un 10,1%. Ja no parlo d'Alemanya i d'Àustria, que estan per en sota del 5%. Ara estic parlant el conjunt de la Unió Europea, els 28, de moment 28 països que formen la Unió Europea, 10,1%. A Catalunya, no parlo d'Espanya, parlo de Catalunya, estem en el 20,3% d'atur. És més del doble. I això què vol dir? Això vol dir, per exemple, una cosa absolutament terrible pel meu gust, i és que en el terreny juvenil, que són el present i el futur de les nostres ciutats i del nostre país, estan els joves a Europa, també hi ha un gran atur. La mitjana està al doble, l'atur juvenil, de l'atur general. Està al 21,9%. Però a Catalunya està al 47,1%. És terrible, d'atur juvenil. I per això ens marxen els joves i se'n van a fer feines a vegades molt per en sota de la seva formació i de les seves possibilitats. Bé, això ha de canviar, i això pot canviar també en polítiques municipals, perquè creieu-me, la democràcia és bàsicament contacte amb el poble. I a Europa un principi que sempre es predica, a vegades no es fa prou, però sempre es predica, és el principi de subsidiarietat, que vol dir que els ciutadans rebran els serveis i podran fer les coses des del poder més proper a ells. Per tant, els ajuntaments és el poder més proper als ciutadans. És des d'aquest que s'han de fer coses. Algunes vegades el problema que tenen els ajuntaments, no vull excusar ni a l'Ajuntament de Reus ni a cap, però també és veritat que en línies generals que, per exemple, l'estat espanyol carrega sobre els ajuntaments una quantitat enorme de serveis per als quals no dona finançament i, per tant, no hi ha diners per dur-los a terme. Aleshores, què han de fer? Un grup, que sigui un grup com aquest, que té valors republicans, se les ha d'empescar com sigui per fer no només més forta la seva aposta per una hisenda com cal i vigilada, sinó per una dedicació especial a la tasca juvenil. Hi ha una cosa que se'n diu la garantia juvenil, que són uns diners per la creació activa d'accés al treball, de llocs laborals per a joves. Què passa? Europa té uns diners dedicats a això i els dona als estats, els dona el govern espanyol. I què fa el govern espanyol? Doncs en comptes de dedicar-lo a polítiques actives d'inserció laboral, els dona per desgravació fiscal de les empreses. Home, a mi ja m'està bé que es desgravin les empreses, però aquests diners no són per això,
Aquests diners són per polítiques laborals juvenils. Bé, doncs, s'ha de treballar a vegades contracorrent. Només un equip potent, un equip decidit, un equip amb conviccions pot treballar contracorrent. Contra el corrent de les retallades catalanes, contra el corrent de les retallades i de l'estafa espanyola. Ha de treballar amb visió europea. Ho deia la Noemí i s'ha dit altres vegades. Heu de ser un referent europeu. Heu de pensar en Europa. Mireu, quan la gent no pensa gaire en Europa, la veritat és que a Catalunya hi pensa poca gent en Europa. Jo a vegades em sento una mica desassistit, penso, els mitjans, les ràdios, les teles, no en parlen d'Europa. Sembla que siguem gent que fem allò del sí ministre, oi? Aquell que el van convidar a anar a Europa i ell diu, ai, que bé, diu, no faré res i un traguet de tant en tant. Aquesta era la idea, no? Jo recordo que amb la meva dona vam riure molt quan vam sentir aquella sèrie i després quan em van elegir vaig dir, oi, és allò sobre què has rigut tu, Vull dir, ja cal que treballis força, ja cal que treballis força. I us asseguro que treballo com treballa l'Ernest Maragall, que som els dos membres de la candidatura. Treballem molt, Jo hi entro a les 7 del dematí, a les 7 del dematí entro cada dia. No fitxem, però entro a les 7 del dematí i a vegades m'espero fora la porta, perquè com que obren la porta a les 7 i són belgues, surt un cap per allà que diu Monsieur le député, nous ouvrons a 7 heures. I per tant, si són les 7 menys 2, passa fred que no em fa res. T'aguantes fins a les 7, oi? Molt bé. Doncs des de les 7 fins entre 9 i 10 del vespre. Home, són 14 hores de treball, que no està mal que les fem, i dediquem tot l'esforç que podem, fem tant com podem. Per tant, aquesta Europa, fixeu-vos, aquesta Europa, que hi prestem poca atenció, és aquella que, amb les seves disposicions, amb els seus reglaments i amb les seves normatives, ja governa el 75% de les nostres activitats diàries. Això no en som conscients. Vull dir, les disposicions europees governen, jo què sé, l'oli que tenim sobre la taula, les aigües marines, la conducció, les universitats, el camp, etc. És espectacular. Per tant, és molt important que una ciutat com Reus tingui consciència de la importància de les polítiques europees, que hi connecti amb aquestes polítiques europees i que les pugui tirar endavant. No s'hi val allò que fan els governs, tant català com espanyol, de quan una cosa, una normativa europea va bé, diuen que som trempats, i quan va malament diuen és culpa d'Europa. Home, així ho tenim fatal per fer propaganda d'Europa. Així no m'estranya que en les eleccions europees cada dia voti menys gent. Aquesta última vegada ha votat bastanta gent, però només el 47%. No n'estiguem massa cofois d'això, Si no s'arriba ni al 50% de participació, vol dir que les coses no van prou bé. O sigui, tinguem, sisplau, voluntat local de servir els ciutadans amb obertura, amb comprensió, amb participació, com a cosa pública, com a servei que nosaltres prestem als conciutadans, sobretot aquells que estan més malament, els més desafavorits. És per aquests que treballem, és per aquests. Permeteu-me dues citacions ben diferents. Una de Marx, vull dir Marx i Engels, no vull dir els germans Marx, Marx i Engels, i una altra, per compensar, i que ningú no se m'hi posi nerviós, d'un bisbe. Ja veureu que és un bisbe especial. Marx i Engels diuen en el manifest del Partit Comunista que la història de la humanitat és la història de la lluita de classes. Jo sempre ho he trobat un pèl exagerat, perquè quan penso en el segle X abans de Crist parlar de lluita de classes em sembla com a expressió un pèl estrany. I llavors arreglo una mica Marx i Engels i dic, la història de la humanitat és la història de la lluita d'interessos. D'això no en tinc cap dubte. D'això no en tinc cap dubte. I els interessos dels republicans de mentalitat són diferents, són oberts, són públics, són una altra cosa. I ara ve el bisbe. I el bisbe és Pere Casaldàliga, que ni sembla bisbe, deixem-ho dir, és un home extraordinàriament trempat, que diu una cosa fenomenal, que sempre m'ha emocionat molt i que em sembla esplèndida i que estic segur que també pot servir d'eslògan per a aquest grup, com jo el vaig fer servir d'eslògan durant la meva campanya. Diu,
Les meves causes són més importants que jo. Em sembla magnífic. Són unes determinades causes les que defensem, que mirem de defensar-les honestament, amb sinceritat, amb tota la capacitat que tenim, amb tota l'autocrítica que calgui. Però les causes són més importants que nosaltres. Si nosaltres les podem servir, les servirem. Si n'hi ha d'altres que ho poden fer millor, si necessitem l'ajut de col·legues que han de venir, és clar que sí, perquè és junts que ho podem fer, és entre tots que ho podem fer i és per a tots que ho farem. És per això que jo no tinc cap dubte que la Noemí Llauradó i el seu equip de govern poden fer d'aquesta ciutat de Reus una ciutat envejable, una ciutat en què s'hi visqui bé, no només perquè econòmicament vagi millor, que hi ha d'anar, sinó perquè en el terreny de la cultura, en el terreny de les relacions socials, en el terreny de la llibertat personal, en el terreny de la participació política, sigui una ciutat exemplar. Ells ho faran, però depèn de tots vosaltres que això també sigui així. Jo confio que tots vosaltres votareu per aquesta candidatura el 24 de maig, però si només voteu vosaltres per la candidatura a Reus no se'n sortiran. Hi ha d'haver gent que voti. Per tant, vosaltres us heu de cuidar també de fer aquesta propaganda. Mireu, el 24 de maig és la primera part del partit, d'un partit que guanyarem. Ja vam guanyar l'altre dia 3-0 al Bayern, ja vam guanyar. Bé, i dimarts tornarem a guanyar la segona part. Per tant, és la primera part de la partida. La segona part de la partida és el 27 de setembre. Per què? Perquè el canvi que des d'aquí es proposa, aquest sí que és canviar-ho tot, aquest sí que és un canvi total. A mi quan hi ha grups que es passegen i em diuen és que ho volem canviar tot, diu però primer començarem per la sanitat i després per les guerres. Escolti, ho hem intentat de canviar la sanitat. L'única manera de realment canviar-ho és canviant el país, fent un país nou. I per fer un país nou, el que hem de començar a fer és canviar els ajuntaments, un nou Reus. Això ho teniu a mà. El 24 de maig us vigilarem i us celebrarem amb vosaltres. I el 27 de setembre ja ni en parlem. Visca Reus, visca Catalunya lliure! Visca! Moltes gràcies, Josep Maria. Sempre és un plaer escoltar-lo i sempre és una oportunitat aprendre d'un polític de la teva talla. Moltes gràcies per ser aquí i acompanyar-nos aquí a Reus. Ho deies molt clar, no? De les ciutats, de les viles, naixerà aquest nou país. I les ciutats mitjanes com Reus hem d'empènyer com mai el procés. Reus ha de ser protagonista de la història que entre tots estem escrivint. I per fer-ho necessitem un ajuntament independentista i d'esquerres, que no li tremoli el pols ni per recolzar el procés ni per recolzar les polítiques de progrés social més justes i més igualitàries. Perdoneu. Ara no ens deixen fer referèndums, tot és il·legal, i a la que tenim una oportunitat per fer sentir la nostra veu, hem d'aprofitar aquesta oportunitat. I ara ens en venen dues de molt bones d'oportunitats. La primera, el 24 de maig, a les eleccions municipals, com deia ara el Josep Maria Terricabras. La segona, el 27 de setembre. Ara cal, en aquestes eleccions municipals, demostrar quan som els que volem també la independència. Volem i quan som el que ho volem i quan som el que ho volem. Per això aquest 24 de maig són unes eleccions municipals especials, perquè per una banda escollirem els nostres representants a la ciutat, escollirem aquests representants que duguin a terme les polítiques municipals, però també escollirem els representants que, com nosaltres,
estem decidits i determinats a impulsar el procés de construcció de la República Catalana per als nostres fills, pels nostres nets, per les generacions presents i per les generacions futures. Nosaltres estem determinats i decidits a fer-ho. A Reus sabem quins són els partits independentistes. Ho tenim clar. Són independentistes els partits que han signat el compromís de l'Assemblea Nacional Catalana. Però tenim clar, també, que només els vots que vagin a Reus Esquerra Nacional encapçalada per Esquerra Republicana de Catalunya seran aquells vots que a nivell nacional i internacional seran llegits com a vots independentistes. A diferència d'altres partits que també són independentistes, però que segueixen un model més personalista i localista. I també tenim clar que els vots que vagin a Reus Esquerra Nacional encapçalat per Esquerra Republicana de Catalunya seran uns vots d'un partit independentista que vol governar la ciutat i que té capacitat de fer-ho, a diferència d'altres partits que estan més còmodes en l'oposició i que no tenen cap mena d'intenció d'entrar a govern. I ara es necessita arromangar-nos. Per tant, us demano, com el Josep Maria Terricabres, que penseu molt bé el 24 de maig on anirà el vostre vot. El vot útil aquí, a Reus i a la resta de municipis, és el vot per Reus Esquerra Nacional. Oblideu-se d'experiments. Ara estem en un moment històric clau, determinant, en què no podem entrar en aventures. Hem d'anar al vot segur d'aquell partit que tota la vida ha defensat la independència, que s'ho ha cregut, que som el partit independentista. Esquerra Republicana de Catalunya i els companys de Moviment d'Esquerres, Avancem, i Moviment Demòcrata Català. Junts ho farem possible. Per tant, aquest 24 de maig tenim dues fites molt importants. Una de ciutat que és tornar a impulsar Reus des de la transparència i la honestedat, polítiques d'esquerres, polítiques honestes, polítiques emprenedores i que tinguin com a objectiu a les persones. I una de país, que és sumar-nos a la majoria de pobles que votaran també en aquestes eleccions municipals la independència, com a avançala del que passarà el proper 27 de setembre. Ho farem i ho farem junts. N'estic convençuda, com ho vam fer a les passades europees, amb els companys de MES i amb els companys d'Avancem, moviments del Moviment Demòcrata Català. Si voleu, ens acostem. I ara, abans de passar a l'última part de l'acte, no sé, em sembla que anem bé de temps, sentim una mica més de música de part del Gerard Marçal i després passarem un vídeo dels alcaldes i les alcaldesses del Sí. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Sí? O us queda? Quedeu-se? No sé. Va, baixeu, sí.
Prou, no. Estem tips de tenir-te sempre al davant com a resposta. Ja n'hi ha prou de ser la dolorosa realitat d'aquells que busquem feina. Prou de negar-nos la plenitud que d'altres gaudeixen. D'impedir, una vegada i una altra, que les coses funcionin. Prou d'aigualir-nos la festa i rebutjar sistemàticament qualsevol desig de canvi o millora. Lo que no podemos hacer, ni queremos, pero sobre todo lo que no queremos. Sin más, lo voy a ratificar. No es cierto. I no d'una escola d'identitat i de formació de l'esperit nacional. Som el poble. No. I et diem ben alt i clar, fins aquí hem arribat. T'agradi o no, ara és l'hora del sí. Gràcies al Gerard per aquest cant dels ocells, d'un català internacional que va portar Catalunya al món. Vull dir, aquí la força d'aquesta melodia. Sí, som els alcaldes i les alcaldesses del sí. Som els alcaldes i les alcaldesses del sí. I ara m'agradaria traslladar-vos els motius pels quals estic convençuda que Reus Esquerra Nacional aquí a la ciutat hem de ser la força més votada. I us ho diré clarament. Ens heu de votar perquè som persones honestes. Sí, acompanyeu-me, perquè som tots persones honestes. Som una coalició de voluntats, d'experiències, d'experteses que volem dur endavant aquests somnis col·lectius amb esforç i amb honestedat. Som una candidatura que tenim clar quina és la visió de ciutat que volem. Com deia el Josep Maria Terricabres, volem fer de Reus una ciutat europea de referència en qualitat de vida, on la salut, l'educació, la cultura, la cohesió social siguin l'energia, l'economia i l'ocupació siguin el motor i tinguem un entorn urbà amable i per a les persones. Som una candidatura compromesa nacionalment, perquè estem convençuts que els ajuntaments, que són les estructures més importants de l'Estat, han d'estar a mans d'aquells que volem construir un nou país. I no construir un nou país i quedar-nos així, quedar-nos igual, sinó construir un nou país que el volem més just, que el volem més transparent, que el volem més igualitari, que el volem més lliure. Quantes vegades a la història, al món, tenim l'oportunitat, les persones, de crear un nou país, de crear-lo les persones, de dir com el volem, amb unes noves bases, més justes, més participatives. Tenim aquesta oportunitat a tocar i no la podem desaprofitar. No la podem desaprofitar ni per nosaltres, ni pels que ens han precedit i han lluitat per això, ni per les generacions futures. A més, som una candidatura que sabem que allò que és important pels reusencs i reusenques ho haurem de pactar. I haurem de pactar i haurem de fer un pacte per l'economia i per l'ocupació. Haurem de fer un pacte per l'educació i la innovació. Un pacte per la bona governança. Un pacte per la força social. Som una candidatura que el recolzament i la força que ens dongueu vosaltres, la ciutadania, la posarem al servei d'un projecte comú amb tots aquells, amb totes aquelles forces que també estiguin compromeses amb el nou país i amb la nova ciutat que volem. Som també una candidatura que apostem per l'ocupació, per l'educació, per la cultura. Som una candidatura que estem convençuts que ho hem de fer tots i ho hem de fer tots junts per tenir molta més força. Som la candidatura que millor representa les esquerres independentistes. Som la candidatura que ha de guanyar aquestes eleccions municipals per Reus i pel país. Sisplau, us demano aquesta confiança. Us demano que ens feu confiança. Us demano que voteu, us demano que convenceu els vostres amics, que convenceu els vostres veïns, que convenceu els vostres companys de feina. Parleu bé d'aquesta candidatura. Si us ha arribat aquesta energia, no podeu fer altra cosa que transmetre-ho.
sigueu aquesta corda, aquest fil conductor d'aquesta energia de gent honesta, que tenim ganes de treballar, per la ciutat i pel país, que som gent transparent, que som gent capaç, que venim de molts àmbits, que hem aglutinat 4 forces polítiques perquè després ens diguin que les esquerres estem dividides. Les esquerres sobiranistes no estem dividides. Som 4 formacions les que representem Reus Esquerra Nacional. Volem tornar a ser la força més votada com ho vam ser a les europees i ho aconseguirem. N'estic convençudíssima. Amb ells. Com no ho hem de fer possible? Amb vosaltres. Com no hem de fer possible? Ens ho mereixem. Tenim l'oportunitat. No ho podem desaprofitar. I perdoneu aquest entusiasme, soc molt entusiasta. I quan veig que estem a punt de tocar una cosa per la qual tant de temps hem lluitat i tant de temps som els que ho volem, ara tenim l'oportunitat. Ens hem de conscienciar de que aquest moment és històric. És històric pel país i és històric també per la ciutat, perquè la ciutat no ha estat a l'alçada, no ha estat a l'alçada en polítiques socials, no ha estat a l'alçada a nivell nacional. Hem patit un pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular. No us n'oblideu d'això. Un pacte de dretes, un pacte antisobiranista. No us oblideu del que ens han fet. Hem d'evitar-ho, perquè si poden, ho tornaran a repetir. La garantia que Reus Esquerra Nacional sigui la força més votada. I ara, si em permeteu, una cosa que us parlo des del fons del cor. Us he parlat del cor, ara us parlaré del més fons del cor. Sí, el dia 24 de maig, amb els vostres vots i amb els que anireu convencent, amb els vostres companys, veïns, amics, familiars, si amb els vostres vots i, per tant, amb la vostra confiança, em feu l'encàrrec, com deia el Josep Maria Terricabres, perquè faré d'alcalde, no seré alcaldessa, faré d'alcaldessa. Si em doneu l'encàrrec de liderar aquest projecte de futur des de l'alcaldia de la nostra ciutat, jo assumeixo aquest repte i aquesta responsabilitat amb compromís, amb capacitat de treball, amb determinació, amb entusiasme. M'hi comprometo ara, aquí i davant de tots vosaltres. M'hi comprometo fermament i ho faig acompanyada d'un equip potent. I ho faré amb la cooperació, la col·laboració, la participació de diferents persones, de diferents àmbits de la ciutat que, com tots nosaltres, volem el millor per Reus i volem el millor per la nostra gent. A aquestes eleccions municipals tornarem a vèncer. Visca Reus i visca Catalunya lliure! I ara una mica més de música. Molt bé. Doncs bueno, gràcies. Fantàstic.